foc escalfant el ferro i mestres artesans treballant la forja. Aquesta era una imatge habitual a Aiguafreda anys enrere, una imatge que la Fira d'Artesans i de Nadal ha volgut recuperar, tot fent honor a l'origen del poble, que fins al segle XVII duia el nom de les Ferreries. Perquè l'origen era en el camí ral i era un veïnat de les Ferreries on hi havia els ferrers. Val? I una mica amb la gent de la comissió han decidit aquest any dedicar-ho un monogràfic a les Ferreries. I ens trobem aquí uns quants ferrers treballant una mica per un projecte pel poble. I aquest projecte són dues papereres de ferro forjat com aquesta que es col·locaran davant de l'Ajuntament. La fira també ha servit per fer un homenatge al ferrer del poble, l'Isidre Vallbona, un artesà que ha donat diverses obres a Aiguafreda i al Montseny. No, i m'han arribat a obsequiar. M'han fet un obsequi molt bonic, estic molt content, de veritat. Sí, perquè també penso que m'ho mereixo. Hi ha molts anys aquí a Aiguafreda dedicant-me a això i pel poble, treballant pel poble i fent el que em demana, no? Però sí, m'han obsequiat molt i estic molt content, amb diploma i bueno, està molt bé. Aquest és el segon any que l'Associació de Veïns d'Aiguafreda convida artesans a la Fira de Nadal, una fira que aconsegueix molt bona resposta per part dels veïns. El dia ha fet un bon dia, que era el que ens esperàvem, perquè a la fira l'havíem de fer el 29 i com que plovia, ho vam aplaçar-ho pel 13 i així sí, ens ha vingut molta gent i bé, ha sigut un èxit. Més enllà dels ferrers, els que hi han visitat la fira també han pogut trobar botiguers de la zona i artesans amb productes d'alimentació, de roba i, com no, per començar a decorar el Nadal.